Rússia, regió de Kaluga, poble de Trubetskoi. Església de la Nativitat amb un alt campanar. Es tracta d'una escala per pujar al campanar. Les escales són de fusta i noves. L'arquitecte no va fer una escala de maó. I van enganxar aquesta escala de fusta allà on van poder, lletja i incòmoda. Si aquests forats estan fets per subjectar bigues de terra, aleshores l'alçada del nivell és baixa, només 1,5 metres. El nínxol per a la biga ha de ser pla i rectangular. Biga i escala de fusta moderns. És molt incòmode arrossegar-se per aquí. Pujar aquestes escales és una autèntica aventura amb acrobàcies. No sembla un nínxol predissenyat per a una biga de fusta. Aquest costat també és de forma irregular. Tambor de la cúpula del temple. Escales i cobertes fetes amb taulers frescos, fets recentment. A dalt hi ha les restes d'una antiga escala. Es pot veure que els nínxols de les bigues són poc profunds i torts. És impossible inserir una biga gruixuda fiable en aquest nínxol. Tanmateix, els forats per a les baranes estan fets correctament. El forat és llis i profund. Aquí s'insereix una biga de fusta de secció transversal rectangular. Però aquests són forats per enganxar baranes o per escuts que cobreixen les obertures del campanar. A la part superior hi ha les restes d'una antiga escala de fusta. Trossos de fusta mig podrits. L'escala es va fer al llarg del perímetre interior del campanar. Els forats per a les bigues estan tallats a la paret. Forats tortos amb vores dentades. A la vora quedà un petit tros de maó. Antiga escala de fusta. Es pot veure que es va adjuntar posteriorment. Forat estrany per a una biga de terra. No s'alinea horitzontalment amb el forat de l'altre costat de l'arc. L'arquitecte va construir un alt campanar de maó, però no va fer el sostre i les escales fins a dalt. Aquests forats es deixen per enganxar bastides. Al campanar no hi havia cap escala.